Havia insòlit. Un avió de ceràmica... Sonen paraules en català a la Biblioteca Municipal de Sceaux, una localitat als afores de París. Una vintena d'alumnes escolten atentament un idioma que els resulta estrany, però que acabaran traduint sense problemes. Tots ells formen part de la primera experiència d'intercomprensió a França, un sistema d'aprenentatge simultani de llengües a través de les diferències i les similituds entre elles. I el català no hi falta classe. Cuerpo en español, corpus en latín, cor en francès, i voilà qu'en català c'est cos, c-o-s. L'objectiu és assolir un nivell suficient per poder llegir en totes les llengües romàniques. Per aconseguir-ho, els alumnes tradueixen al francès diversos textos en català, occità, portuguès, italià, romanès o castellà. Després d'unes poques sessions, la professora Jacqueline de Marty veu com els seus alumnes gaudeixen del plaer d'aprendre ràpidament noves llengües. Se senten tan contents de poder entendre els textos, crec que la grandesa és això, sentir el plaer de la llengua estrangera. Aquesta és la força del grup, ens explica la professora. La majoria dels alumnes s'enfronten per primera vegada al català, però no sembla que tinguin gaires problemes per traduir el text. Amb tot, es troben amb alguns paranys. D'una banda hi veig lligams amb el castellà i amb el francès, però de l'altra també m'he trobat amb unes estructures que m'eren totalment desconegudes, explica en Rafael. Totalment nouvelles pour moi. La intercompressió demostra que és possible assimilar un còctel lingüístic de fins a 6 llengües a qualsevol edat. Els organitzadors dels cursos esperen guanyar terreny mica en mica en un país monopolitzat pel francès.